Bona tarda, moltes gràcies per ser aquí, benvinguts, benvingudes. Avui és dijous 2 de febrer del 2023 i som aquí per una cosa molt important, per inaugurar una exposició que ha preparat el grup d'estudis d'Esplugues per commemorar els 25 anys des de la seva creació, que va ser l'octubre del 1994. Com podeu comprovar, si fem els càlculs, han passat més de 25 anys, però són els 3 del 99 al 22 que vam estar afectats per la pandèmia de la Covid. El grup d'estudis treballa en la recerca, l'estudi, la salvaguarda i la divulgació de la història, geografia, arqueologia, bibliografia i ciències naturals i socials, així com tenir cura del patrimoni cultural i paisatgístic del nostre poble, de la comarca i del nostre país, encara que en ocasions s'ha fet divulgació cultural d'altres territoris. Tot això és el que trobareu en aquesta exposició. S'ha preparat de forma molt visual i estructurada per temes i per poder fer així un recorregut entenedor i entretingut. Ens acompanyen en aquest acte la directora de l'Institut Ramon Muntaner, senyora Carme Jiménez, el president de la Coordinadora de Centres d'Estudis de Parla Catalana i vicepresident de l'Institut Ramon Muntaner, senyor Ramon Santasmasses, la presidenta del Centre d'Estudis Comarcals del Baix Llobregat, senyora Genoveva Català, el coordinador del Centre d'Estudis de Parla Catalana, senyor Francesc Biso, i membres de l'Ajuntament d'Esplugues, el primer tinent d'alcaldia, senyor Eduard Sanz, la presidenta de l'àrea de Drets Civils i Ciutadania, senyora Montse Zamora, la regidora de Cultura, senyora Maribel Aguilera, i el regidor de Barris, senyor Manel Pozo. Així mateix, i molt contents, des del grup d'estudis, estem que estiguin amb nosaltres les presidentes i presidents de l'entitat des de la seva creació. I ara, un cop fetes les presentacions de les persones que ens acompanyen, li donem en primer lloc la paraula a la senyora Maribel Aguilera, regidora de Cultura de l'Ajuntament d'Esplugues. Francament, contentíssima d'estar aquí perquè avui és un dia important per la ciutat, per Esplugues, pel grup d'estudis i primer de tot voldria dir-vos que moltíssimes felicitats. L'any 2021 vareu poder celebrar l'aniversari amb la publicació dels 5 itineraris Una passejada per Esplugues i que al final ha resultat una eina de descobriment de l'entorn. Però aquesta celebració d'avui també és un motiu de molta alegria perquè ens podem trobar en persona i s'ha fet esperar, però ja ha arribat el moment i veient la sala doncs, estic supercontenta per totes nosaltres. Enhorabona per tots aquests anys de recerca, d'implicació, d'estima. Sou, sense cap mena de dubte, una eina transmissora del coneixement de la nostra ciutat. La investigació antropològica dels processos de transformació de la nostra ciutat, la nostra història, el nostre patrimoni i la nostra identitat han estat els fils conductors de la vostra tasca. Una tasca de formigueta, de moltes hores d'esforços, de molta feina, i sobretot, i molt important, l'heu compartit i l'heu fet visible amb llibres, butlletins, miscel·lànies, conferències, que han estat sempre un èxit total. Així sempre li dic a la Rosa quan vinga a una conferència del grup d'estudis. Sempre dic, lo habéis petao. Tots els projectes que heu fet des dels inicis de l'entitat han estat cuidats, mimats. La nostra memòria col·lectiva com a ciutat, com a poble, pot estar molt orgullosa de tenir una entitat com la vostra, que ens ajuda a saber qui érem, com ens hem transformat i com hem vetllat per aquesta identitat i orgull de la ciutat que tenim tots plegats. Així que moltíssimes felicitats, us desitjo que sigui un camí molt llarg i que ens seguiu regalant aquests moments. Moltes gràcies. Doncs deia que estem molt contents i agraïts. Jo estic molt agraïda per aquesta invitació, per poder compartir amb el grup d'estudis d'Esplugues aquest dia molt especial, per l'espera i pel que suposa fer aquesta exposició recopilatòria de tota aquesta feina de tots aquests anys, anys en què
el patrimoni s'ha treballat des de moltes vessants i en què hi ha hagut moltíssimes persones implicades en aquesta recerca, amb aquesta vindicació, però sobretot amb aquesta estima per la població i per tant, per nosaltres és una activitat molt especial. També és molt especial perquè realment amb el grup d'estudis d'Esplugues tenim com a Institut Ramon Muntaner tenim una relació molt especial. Els agraïm moltíssim que sempre hi siguin, perquè nosaltres plantegem molts projectes al llarg de l'any i ells sempre que poden hi són presents i això és molt d'agrair i sabem que això també és un esforç per ells i volia deixar-ho palès, no? I per tant nosaltres també, sempre que puguem, intentarem estar al vostre costat i continuar treballant conjuntament. Abans ho deia el Joan, em deia, mira, tenim un panell sobre el pou del vernís, no? Nosaltres regularment l'anem rebent i sempre és una joia rebre'l i veure els continguts que es van recollint de la població. Res més, moltes gràcies realment per la invitació, que continuem trobant-nos contínuament amb aquesta activitat cultural i per molts anys més. Bé, bon vespre, és un plaer estar aquí en aquest acte de presentació d'aquesta exposició, que és evidentment una commemoració dels 25 més 3 anys que teniu de vida. Amb actes com aquests, a mi sempre em ve la idea de les persones que van tirar endavant el projecte, perquè a vegades, amb els anys, recordar aquells moments previs a la Constitució, quan unes persones tenen aquella inquietud i es posen d'acord i es troben i ho tiren endavant, aquest és un acte molt important. És un acte que, per sort, des de la postguerra, mirant aquelles escletxes que el règim permetia o no controlava, doncs en aquest país s'han anat creant molts centres i instituts d'estudis. Un model que després, a partir de la transició, fa una eclosió molt gran i s'escampa per tots els territoris, però també és un model que no és fruit ni només exclusivament d'aquells anys de postguerra ni de la transició, sinó que és un model que, per sort, s'ha escampat sempre. L'any passat es van crear centres d'estudis i, per tant, és un model d'èxit perquè té uns fonaments claus que són pensar el territori, estudiar el territori, el que sigui. Vosaltres sou una ciutat, una població tocant a Barcelona, però en comarques, fins i tot amb demografies baixes, al Pirineu, etc., aquest model es reprodueix. I es reprodueix perquè hi ha unes persones que volen treballar pel seu espai territorial, volen estudiar, volen saber la història, el coneixement del territori, els costums, i pensar a partir d'aquí també reflexionar sobre el que som i el que hem de ser. Defensar la cultura com un eix vertebrador de la societat, i això em penso que és el que heu fet el grup d'estudis i que per molts anys ho pugueu fer. Nosaltres, la coordinadora de centres d'estudis, és una federació de centres d'entitats de tots els territoris de parla catalana. Tenim centres associats a tot arreu i fa 30 anys que existim, hi ha més de 130 centres associats i clar, si vosaltres considereu que el que ha fet la vostra entitat és important, sumem a tot l'espai territorial i avui dia, diguéssim, aquesta estructura de centres d'estudis amb la coordinadora, amb l'Institut Ramon Muntaner, doncs ja és una pota important de la cultura catalana. I això es fa perquè hi ha grups aquí i en molts altres llocs. Felicitats i per molts anys. Bé, doncs bona tarda. Gràcies per aquesta invitació. En primer lloc, la presidenta actual del grup d'estudis, la senyora Rosa Bosch, i així com la resta de presidents que han tingut aquesta entitat en aquests 25 més 3 anys, la directora de l'Institut Ramon Muntaner, Carme Jiménez, el senyor Josep Santas Mases, ara a veure si canvio el nom també,
de la coordinadora de centres d'estudis, de parla catalana, la regidora de Cultura, resta de regidors, veïns i veïnes. Bé, jo crec que aquestes inauguracions d'aquestes exposicions retrospectives sempre valoro que és un dia molt important. És un dia molt important segur per als membres de l'entitat, per descomptat, però és un dia molt important per la nostra ciutat també. A més, en aquest cas, quan hi pensava, deia, bueno, precisament estem davant d'una exposició que fa una retrospectiva d'aquests 25 més 3 anys d'història, precisament de l'entitat que es dedica a fer història, a estudiar, a conèixer i a divulgar especialment la història de la nostra ciutat. Per tant, en aquest cas, doncs, com deia, en una situació una mica curiosa, no? Però que aquesta entitat pugui explicar la seva història vol dir que ja ha tingut un llarg recorregut, no? I és un dia important perquè per la ciutat, i en aquest cas per tots els veïns i veïnes, pel propi Ajuntament també, com a administració local, doncs crec que moltes vegades no arribem a valorar com és d'important tenir una entitat d'aquestes característiques. Tenir una entitat a la ciutat que es dediqui a estudiar, a preservar, a conèixer la nostra història, la que hem passat, però també que vagi recollint el que està passant actualment, no? I com quedarà aquest recull, no? Sobre el que s'està vivint actualment a la ciutat com un patrimoni de cara a les generacions futures. Per tant, vull posar en valor també amb aquesta retrospectiva l'important que és per ciutat, per les nostres ciutats, tenir aquestes entitats, aquests grups d'estudis. Ara parlava el president de la coordinadora, no? I ho posava de relleu, 130 em sembla que has dit, entitats. Doncs imagineu-vos què significa per totes aquestes ciutats, pel país, per Catalunya, doncs poder comptar amb aquestes entitats, no? I a més, des d'un punt de vista que jo crec que a nivell local especialment passa a Esplugues, però probablement passa a moltes ciutats, des d'un punt de vista molt proper a la societat civil i a la gent que difícilment podríem aconseguir per altres vies. A mi sempre m'han agradat molt les miscel·lànies i els reculls, els records de la gent gran, perquè és un patrimoni que està guardat en aquestes persones, que han tingut vivències, que probablement gran part del que ens expliquen no està escrit i que en canvi ens dona l'oportunitat de recollir tota aquesta informació que d'altra forma no es podria fer. Això no vol dir que no puguem fer les administracions, però segurament no és el mateix, no? Quan ho fan des de la societat civil, quan es fa des d'una entitat i es treballa en aquest nivell, jo crec que el resultat és molt enriquidor i molt positiu des d'aquest punt de vista, no? I al final, doncs, la regidora de Cultura també ho deia, doncs, amb la voluntat de treballar per preservar el que seria la nostra memòria col·lectiva, no? I com deia que moltes vegades si no la perdrem. Vull posar també en valor, en el cas del grup d'estudis, la seva rigorositat, i rigorositat vol dir esforç, vol dir treball, vol dir dedicació, vol dir voler fer les coses ben fetes, no? I crec que en aquest cas i durant tota la seva trajectòria, durant tota la trajectòria de l'entitat, doncs és un valor que s'ha vingut mantenint. I un altre element que també és important és la voluntat de difusió. És a dir, no és un estudi per quedar-se'l, no és un estudi i un treball per deixar-lo com un valor o un patrimoni de la pròpia entitat, sinó que la voluntat és difondre'l, donar-lo a conèixer, que arribi a tota la ciutadania. El Pou del Vernís és una dels bons exemples, però evidentment totes les publicacions del grup d'estudis també ho són, no? O les pròpies conferències de cada primer dijous de mes, que també tenen aquesta voluntat de difusió, no? Per tant, jo crec que en el seu conjunt, doncs, insisteixo en la importància de poder comptar amb entitats d'aquestes característiques a la ciutat, perquè són un valor, com deia, per mantenir la nostra cultura i memòria històrica, no? I us he de dir que m'ha agradat, encara que és senzill, el cartell de l'exposició, perquè aquestes paraules, no, que crec que identifiquen molt bé en el seu conjunt, no, la història, estudi, estimar, conservació, conèixer, cultura, defineix molt bé el contingut de la pròpia associació. Però deixeu-me que faig un esment breu a la primera d'elles, que és les persones. No sé si l'heu posat la primera expressament o no s'ha posat la primera expressament, però és evident que sense les persones res d'això seria possible. Estudieu no únicament els fets, sinó les persones que han portat a terme aquests fets, no? I quan estudiem, sempre darrere hi ha persones en la nostra història, no pot ser d'altra forma, sembla molt obvi, però és així. Per tant, aquest treball, aquest valor posant les persones, no, en primer lloc del vostre treball, crec que també doncs, és mereixedor del nostre reconeixement, en aquest cas per part de l'Ajuntament, no? I ja
Gairebé per finalitzar la meva intervenció, doncs dir-vos que nosaltres volem continuar col·laborant amb el grup d'estudis, i si podem anar una mica més enllà, anirem una mica més enllà, però és pràcticament una obligació per part de l'Ajuntament col·laborar en aquest sentit amb el grup d'estudis. I més enllà d'aquesta col·laboració, sabem de la preocupació evidentment del grup d'estudis pel patrimoni de la ciutat i per altres qüestions que a vegades no tenim posicions coincidents plenament, diguem-ho així, però que sabem que tothom ho fa amb la millor voluntat i la millor intenció. Aprofito per recordar que com a mínim tot el catàleg que teníem de patrimoni de l'any 85, tot allò que estava en el catàleg avui en dia ja són béns culturals d'interès local i per tant són becils i per tant hem fet un pas important i que el compromís que teníem com a Ajuntament precisament és que tots aquests becils, doncs ara el que volem fer és ampliar la seva definició perquè la que hi havia al catàleg del 85 és més aviat escueta i el que sí que volem és treballar en aquesta definició per aclarir ben bé quina és la protecció i què és el que està protegit i com s'ha de protegir. Per tant, seguirem treballant en aquesta línia. Doncs res més, simplement dues paraules que crec que en un dia com avui toquen, que són moltes gràcies al treball fet durant tots aquests anys, a totes les persones, els presidents, presidentes, però les persones que heu estat treballant. Felicitats, enhorabona i per molts anys més. Bé, moltes gràcies per les seves intervencions. I ara, arribats a aquest punt, ara sí, presentem a les persones que durant aquests 25 més 3, que podria ser com un lema, no? 25 més 3, han estat al capdavant del grup d'estudis d'Esplugues. I com no pot ser d'una altra manera, sempre acompanyats de ben a prop d'un gran equip. Presidentes i presidents que per davant de tot han posat de valor la cultura i el patrimoni de la ciutat. Senyora Roser Camps i Sotorres, presidenta i fundadora del grup d'estudis des del 1994 al 2002. Senyor Jordi Figueres i Bofill, president del grup d'estudis del 2002 al 2003. Senyor Joan Puiggròs i Modolell, president des del 2003 al 2007. Senyor Santi Campo Yaro, president des del 2007 al 2013. I per últim, la nostra estimada Rosa Abós i Prats, presidenta des del 2013 fins ara i que sempre ens porta a tots on ella vol. I ara, sisplau, totes aquestes presidentes i presidents que he anomenat per ordre, ja sabeu l'ordre perquè vosaltres ho sabeu millor que ningú, podeu fer les vostres intervencions. Moltes gràcies. Molt contenta d'estar aquí en aquest edifici, de que el grup d'estudis hagi triat aquesta sala per poder fer aquesta celebració, perquè aquest és el primer edifici que va acollir el grup d'estudis. És a dir, més ben dit, aquest edifici és el que va acollir el primer grup d'estudis. Estàvem en una saleta molt petita que hi ha a dalt. 25 anys, no són 25 anys, són 25 anys i 4 gairebé, perquè l'octubre en farà 29. Des d'aquella tarda, una tarda d'octubre en què ens vam reunir a l'Avenç, poquetes persones, i exposant el que preteníem fer en aquell moment, van creure això que plantejàvem i ens van seguir. Teníem un repte molt difícil, de preservar el patrimoni que en aquell moment quedava a Esplugues. Aquesta va ser la finalitat principal. En el fulletó que es va editar en el moment de la presentació parlem de recerca, d'estudi, d'anàlisi, d'identitat, de salvaguarda i divulgació. Aquest va ser el nostre projecte. Feia anys que havia desaparegut el nostre estimat Raval. La torre modernista del senyor Pujol. Perdoneu que haig de beure aigua. Està aquí. Aquí baix. Sí, deia que havia desaparegut la torre modernista del senyor Pujol. Les torretes del carrer de l'Oreà Miró que estaven davant de l'Ajuntament. Les torres d'estiueig de la carretera de Cornellà. La nau de la fàbrica Pujol i Baucis. L'antic edifici de l'escola Isidre Martí. I seguiríem i seguiríem.
Diu el poeta i cantautor que qui perd els orígens perd la identitat. I com ja he dit aquí mateix diverses vegades, preservar els nostres trets identitaris va ser un dels altres reptes. És una qüestió de sensibilitat. En aquell moment ja érem molt conscients del que representa tot això que he exposat en una població tan propera a Barcelona. Es pot dir que nedàvem a contracorrent. És per intentar de minimitzar la pèrdua d'elements arquitectònics dels que ens definien, que durant els primers anys vam mantenir converses amb l'Ajuntament i amb l'alcalde d'aquella època. Converses que van donar els seus fruits. A tall d'exemple, us puc explicar, com a anècdota, que al carrer de l'Església hi havia unes casetes, pujant a mà esquerra, que eren dels antics treballadors de la Pujol i Baucis. Eren boniques, tenien una rajola, estaven emmarcats les finestres i les portes, estaven emmarcades amb unes rajoletes de color verd i blanc, si no recordo malament. Bé, aquestes casetes es van substituir per pisos. Quan ja s'estava pujant l'estructura, vam veure que els balcons eren una massa de formigó. Estèticament no lligava gens amb l'entorn. Vam parlar amb l'alcalde del moment, li vam exposar, va estar molt obert i ens va fer cas. I avui en dia al carrer de l'Església veiem unes cases que, tot i que són pisos, però tenen uns balconets de barana com es feia en el casc antic de les poblacions. Una petita mostra del que vam lluitar en aquella època, més que res per l'aspecte del poble. Però no només calia intentar preservar el patrimoni material, sinó tot el que ens identificava com a poble. Com ara, recuperar els topònims que ens són propis. Els diferents oficis perduts relacionats amb la pagesia, explicats per boca dels nostres avis, que això ha quedat recollit en uns llibrets. La flora autòctona que creix a la nostra muntanya més propera. Es va col·laborar també amb les entitats que en aquell moment maldaven per sobreviure, organitzant caminades populars, perquè tothom coneguéssim els diferents camins de la muntanya més propera. La recordada exposició de vestits i accessoris de núvia, que tothom segurament que n'heu sentit parlar, amb pastís de noces inclòs. També la gastronomia que vam conèixer llegint el nostre veí il·lustre, que va ser el baró de Maldà. I dic il·lustre perquè, malgrat ser un membre de la noblesa, parlem del segle XVIII, li agradava molt enraonar amb els pagesos de les cases veïnes, de Can Cortada i de l'entorn. Hem d'agrair al grup d'estudis la tasca de continuïtat que porten a terme, esperonant-los a seguir mantenint ben viva la flama de la nostra història recent i no tan recent. I també, com sempre, voldria recordar i homenatjar moltes de les persones que van aportar il·lusió, treball i esforç al grup d'estudis o que ens van aportar el seu testimoni i que precisament ens van deixar. Per ordre alfabètic, recordem Josep Caselles Vilà, Núria Cliviller Malaret, Maria Collado Collado, Josep Malaret Manyà, Josep Prats Picó, l'Andreu Ferret, l'Andreu Ferret Pagès, la Magdalena Font Mira, el Marcial Fuentes Sauquillo, l'Eduard González Montardit, la Neus Oró Prunera, en Jaume Torres Fanés i col·laboradors com Josep Anguera, Angelina Baillés Ribalaigua, Robert Brilles Juncosa, Rosa Cardó, Emili Castells, Jordi Castells Jordà, Josep Fàbrega Bosch, Paula Figueres Castelló, Natàlia Hernández de Avilés, Andreu Hernández Lanaspa, Pasqual Joan Lloret, Carme Mujal, Josep Paià i Garcia, Jordi Portillo Martí, Constància Ràmia Bernús, Pere Riera Blanco, Pepeta i Filomena Segura,
i Dolors Sotorres Costa. A tots ells, el meu homenatge i reitero el meu agraïment per la continuïtat d'aquest grup, desitjant-los molts anys de vida per continuar treballant en la protecció de la memòria d'un poble que ara en diuen ciutat i protecció de la nostra història, perquè els descendents dels nostres descendents no els sonin estranyes les tasques que només fa uns segles feien Esplugues, com la sega, la trilla, la verema o la feina de ferrar els cavalls. Moltes gràcies. Bé, bona tarda. Diuen que totes les associacions es fan grans justament quan pateixen una crisi. I d'alguna manera, vull dir, dels anys feliços del principi del grup d'estudis, de seguida vam topar amb un problema bastant gruixut. La Roser Camps ha explicat tot el tema de l'àmbit del patrimoni que veiem desaparèixer constantment. L'Eduard Sanz ens parlava del catàleg de l'any 84. Jo recordo que el grup d'estudis precisament vam patir moltes tensions internes justament per sortir en defensa del patrimoni. Del patrimoni que veiem que desapareixia, i estem parlant de l'Aurea Miró, del carrer de l'Església, carrer Montserrat, estem parlant de la plaça Santa Magdalena amenaçada perquè ara sembla que ja tira endavant i la tiraran a terra. I tot això va acabar, com que som persones i tenim criteris diferents, a tenir una autèntica crisi dintre del grup d'estudis, que d'alguna manera hi ha gent que va marxar. I a mi em va tocar aquell dubte que tenia de bon principi. Els que havíem començat a fundar el grup d'estudis en el seu moment veiem molt clar, o jo almenys veia molt clar, que tenien que tenir les dues funcions. La història es tenia que, d'alguna manera, de rescatar, d'esbrinar, d'aprendre-la, de conèixer, de fer una difusió, però la història també es tenia que defensar. I en aquest sentit, aquell any que em va tocar a mi presidir el grup d'estudis va ser una miqueta de transició entre una època de crisi, que semblava que el grup d'estudis anava a desaparèixer, però vam acabar fent aquella exposició de les bodes d'Esplugues fins a la gent que s'havia casat, crec que fins als anys 60, amb totes les fotos més antigues que vam poder recuperar, i d'alguna manera vam fer justament això. Reviscolar el grup d'estudis, jo crec que si ha durat fins ara, i espero que duri molt més, justament és perquè la gent, les persones hi hem anat creient, o hi han anat creient, justament amb el paper dels grups d'estudis, amb el de la recerca històrica i també amb la de la defensa del patrimoni. Que jo crec que, malgrat tot, queda molta feina a fer i sí, hi ha molta feina que s'ha de continuar empenyent perquè realment el patrimoni que ens queda a Esplugues, que no és tant, jo crec que val la pena defensar-lo. Doncs permeteu-me que reflecteixi la meva presidència del grup d'estudis entre els anys 2004 i 2008 com un servei a la societat espluguina i a Catalunya, tanmateix. La immensa quantitat d'hores i treballs que em van ocupar són les més ben emprades de la meva vida. Però el meu currículum fora de tot injust si no esmentés que al darrere meu hi havia col·laboradors i col·laboradores que van cremar moltes hores del seu temps lliure per reeixir en aquest projecte del grup d'estudis de forma del tot altruista i de servei a la societat. Esmentaré en primer lloc aquells qui ens han deixat i que van lluitar per aconseguir un grup d'estudis fidel a la seva voluntat de servei a la ciutadania d'Esplugues. L'Andreu Ferret, un home enamorat de la natura. La Maria Collado, una poetesa il·lusionada per la vida. La Magdalena Font, la fidelitat i eficàcia del treball ben fet. Però tanmateix voldria expressar el meu agraïment als altres col·laboradors i col·laboradores que hi van dedicar moltes hores en aquesta comesa en temps prou difícils. Esmentem, si més no, altres persones que em van ajudar molt en aquesta època, com la Teresa Carbonell, la Maria Josep Cardós, crec que ja ho ha esmentat uns quants noms ja la meva col·lega, la Teresa Roca, la Mercè Malaret, he dit, la Nita Hernández, l'Eva Valldeperes, el Miguel Caselles, la Roser Camps i tants d'altres, sense oblidar la meva esposa Enriqueta, fidel consellera en tants moments difícils. En aquests 4 anys es van presentar molts temes en conferències, el detall dels quals podreu veure en l'exposició anexa,
però en especial recordo les esplèndides conferències d'en Josep Soler i Amigó relatives a les tradicions de casa nostra. La perspectiva que us he donat és la d'un treball conjunt impregnat en la recerca de la personalitat de la vila d'Esplugues i propostes engrescadores que ens entusiasmaven. Al capdavall, que trist fora el món sense esperances. Per aquesta raó he fet memòria de moltes persones que són les que han aconseguit la continuïtat d'aquest grup d'estudis i que actualment segueix actuant amb força eficàcia i il·lusió. Quan repasseu els llistats on apareix la gran tasca del grup d'estudis d'Esplugues, vulgueu veure la fe en la nostra societat i en la nostra pàtria, en la nostra gent, els que hem intentat servir el millor possible. Moltes gràcies. Sí que me'n recordo que l'any 95, quan es va fer la presentació pública, hi vaig assistir. Després també me'n recordo de moltes de les trobades amb la gent gran. Vull recordar especialment a l'Andreu Ferret i també al Josep Prats, que és el que feia totes les fotos que hi ha de les xerrades. I jo estava molt ocupat, estava entre l'Ajuntament, estava entre l'institut, doncs no tenia massa temps. Però un bon dia em va venir el Joan, el Joan em va dir, escolta, mira, que el grup d'estudis estem en una situació una mica complicada, necessitaríem que entrés gent nova, algunes persones noves, i si tu voldries fer de president. Jo en principi em vaig espantar una mica, però en aquells moments ja no estava a l'Ajuntament i tenia una mica més de temps. Jo no sé dir que no quan una persona, un amic em diu que si fa falta que col·labori, doncs m'hi vaig apuntar. Van venir gent nova, van continuar la feina que s'estava fent, les conferències, el Sant Jordi, les xerrades, i me'n recordo les dues primeres que es van fer quan jo era president, que va ser a Sant Benet, al Mont Sant Benet, va ser una excursió que hi havia moltíssima gent i que va ser una excursió fantàstica. Després, no sé si us en recordeu d'aquella vegada que per Sant Jordi van portar 4 cantants d'Esplugues, que jo que recordi és l'acte que he vist més ple el Robert Brillas, i llavors ja em vaig animar una mica i a part de continuar amb el que s'estava fent, vam introduir una mica el treball de difusió més en les xarxes i això, que fins a aquell moment no s'havia fet gaire cosa, i jo crec que en aquest cas l'aportació que em puc atribuir una mica és aquesta. La continuïtat i la projecció a través de les xarxes socials. Després, la Rosa es va incorporar a la Junta i després em va substituir com a president. Jo vaig estar molt content perquè la Rosa ha fet molta feina davant del grup d'estudis. Jo vull destacar, amb el tema de publicacions havíem estat una època que fèiem el pou del vernís però no publicaven gaire cosa. Els últims anys, la Rosa sobretot, jo crec que és gràcies a ella, doncs hem impulsat noves publicacions, hem més que doblat el nombre de socis, això també és una feina que li hem d'agrair a la Rosa, i en tot cas jo vull destacar dues coses i una tercera del grup d'estudis. Una, la continuïtat. Vull dir, és una entitat, fer 25 anys més 3, són molts anys. Després, en aquests moments a la Junta som 3 expresidents, diguem-ne, 2 ex i la Rosa, per tant, vull dir, hi ha una col·laboració, una col·laboració que això és bàsic i fonamental perquè una entitat funcioni. Una entitat que s'incorpora gent nova, per tant, això també crec que la Rosa hi té molt a veure. I finalment el bon rotllo, vull dir, amb una entitat, quan ets un grup de gent que estàs moltes hores treballant i això, si no hi ha bon ambient entre la gent que hi estem treballant, doncs això no pot funcionar, no? Per tant, doncs això, grup d'estudis, endavant, gràcies a vosaltres, a la gent que veniu a les conferències, que ja veieu que ens hi esforcem, la gent que som a la Junta. Si voleu venir més gent a treballar, ja ho sabeu, les portes estan obertes i crec que és una entitat que val la pena, és molt important per a Esplugues.
Jo no anomenaré a ningú dels que ja no hi són, perquè ja ho han fet ells. Jo sí que el que faré és donar les gràcies a tots els que esteu aquí. Per mi, en aquests moments, sou molt importants i el recolzament que ens doneu per nosaltres és vida. Jo vaig arribar al grup d'estudis el 2010 de la mà del Santi. Crec que no s'esperava el que li venia a sobre. Aleshores, al cap de 3 anys, ell i el Joan em van proposar de ser presidenta. Jo els deia, m'ho dieu a mi perquè no hi ha ningú més. I em deien que no, però m'ho deien amb la boca petita. I ara crec que no me'n vaig pel mateix motiu. Per tant, és que és la veritat. Jo sóc molt rigorosa a l'hora de treballar, exigeixo molt, però sóc molt agraïda, molt. I a la gent del grup d'estudis us he de dir que els considero amics, que és una paraula que té molt de valor. Aleshores, com deia el Santi, el treball d'equip és fonamental. Durant aquest temps hem publicat moltes coses perquè jo crec que és la manera de deixar testimoni amb les publicacions i amb els llibres. Jo sé que bàsicament no es pot agradar a tothom, ni Déu agrada a tothom, no? Aleshores, intentem fer-ho el millor que podem. I el que sí que amb aquests voldria... Ara cridaré els meus companys de Junta perquè vull que els veieu i els hi dongueu un aplaudiment. El que sí voldria agrair és la feina que fan persones que no són de la Junta però que ens ajuden molt, com la Rita, com el Vicenç, com la Clemen, tot aquest tipus de persones que sempre estan al nostre costat malgrat que no són de la Junta. També avui tenim... Ell en aquest moment poder no ho sabrà, el que vaig a dir, però ho sabrà la seva filla i la seva dona. Perdoneu-me, però això m'emociona una mica, és el Rafel. Està aquí. I l'Anna Maria l'ha fet venir perquè vol. Aleshores, a partir d'ara, s'incorpora a treballar amb nosaltres la seva filla, l'Anna Maria, amb la voluntat de continuar, ha dit ella, la feina que feia el seu pare. Doncs per nosaltres ha sigut això una sorpresa, perquè no ens ho esperàvem, i no crec que tothom tingui la sort de tenir una filla com és l'Anna Maria. No ho crec. Tots tenim els fills els millors del món, però si jo plego d'aquí no veig a cap filla meva d'aquí. Aleshores faig una mica de broma per baixar-me una mica jo mateixa. Dir-vos que aquí al costat tenim una mica de cava, si podem ens emborratxem, i moltíssimes gràcies per venir a tots. Bé, moltes gràcies a totes, a tots per la feina que heu fet durant tots aquests anys i que de ben segur seguireu fent. Abans d'acabar, dir-vos que tenim a la vostra disposició una llibreta. Tenim a la vostra disposició una llibreta perquè escriviu el vostre testimoni de pas per l'exposició. I ara sí, sense allargar-me més, donem per inaugurada l'exposició i us convidem a brindar amb una copa de cava a la sala del costat. Recordar-vos, important, que l'exposició romandrà oberta fins al dijous 9 de febrer de 5 a 9 del vespre els dies feiners i d'11 a 1 de la tarda els dissabte i el diumenge. Moltes gràcies per la vostra assistència i un fort aplaudiment per tots ells que han fet una bona feina. Per favor, que m'acompanyin aquí, que vull que els veieu. El Miquel Caselles, si us plau. La Mercè Massot. La Begoña Monzoncillo, la Montse Ruiz, la Cami Golart, aquí, el Joan Puiggròs, el Santi Campo, no em deixo ningú, no? L'Enric Alzinet, disculpeu, i l'Anna Maria Marco i l'Anna Maria i el Rafael Marco. L'Enric Alzinet, sisplau, excusem... Un fort aplaudiment, per favor.
També vull que reconegueu i li dongueu les gràcies al Josep Castells, que ara està gravant, que és l'alma mater d'aquesta exposició. Sense ell no l'haguéssim pogut fer. Ens ha hagut de fer treballar molt, ens ha renyat molt, però ho hem aconseguit. Gràcies, Josep.